tipus d'ostres tenim? Bàsicament dos. Per una banda, l'ostra plana, que com veieu en diem plana perquè es diferencia molt d'aquest altre tipus d'ostra, que aquí a Catalunya en diem fonda, i a altres llocs en diuen ostró, o a França, huitre creuse, que és la que allà consumeixen més. Ells són més aficionats a aquest tipus d'ostra, que té un gust a mar més potent. Nosaltres ens estimem preferentment aquesta, té un gust una mica més fi, una mica més metàl·lic. Poden venir de diversos llocs de producció. Fonamentalment de Galícia, que és el principal lloc de producció en el món. Bàsicament, l'ostra plana, encara que a Catalunya també fem tant la plana com l'ostra fonda. I després de França, tant del Mediterrani com de l'Atlàntic, també ve molta ostra, sobretot ostra fonda, ostró. La temporada millor, evidentment, és cap a l'hivern, però n'hi ha de bona durant tot l'any. Penseu que es produeixen bastant a prop d'aquí, són pescades, depurades i transportades, tot plegat no arriba a un dia i el grau de frescor és òptim. Naturalment és un animal que està viu, és un animal subjecte a un cicle biològic, hi ha períodes de l'any en el que està més ple i d'altres períodes en el que potser està una mica més prim i d'altres períodes en els que està ovat i aleshores està molt i molt ple. Un cop comprada, per conservar-la bé, l'heu de, lo millor, fora. Cobrir-la, tapar-la amb un drap humit i tenir-la a la nevera, no al lloc més fred. Pot estar 4 i 5 dies perfectament bé. Mentre està viu, està tancat. Si s'obre una mica, el colpegeu i es tanca, és que encara està viu. I si no es tanca, està mort. Aleshores cal rebutjar-lo, perquè això és un animal viu i s'ha de consumir sempre mentre està viu. Com l'obrim? Què necessitem? Necessitem, bàsicament, a casa, un punxó d'aquest estil. Els professionals disposem d'un altre aparell, que seria aquest, que ens permet fixar l'ostra i encalçar-la pel darrere. Aquí és el punt més dificultós per obrir una ostra. Això és molt dur. Però, en qualsevol cas, també es pot fer amb aquest punxó. És perfecte anar voltant, anar ficant per aquesta frontisa que hi ha aquí, fins que, clac, es trenca. Això costa una miqueta, certament. I després hem d'anar a buscar el múscul que uneix les dues valves, que està sempre aquí, mirant de front a la dreta i a la banda. I quan el tenim trencat, aleshores s'obre l'ostra. Hem d'escurar una mica tota la carn, treure la brutícia i descalçar-la. I ja està llesta per menjar. Normalment s'hi posa una miqueta de llimona, hi ha qui no li agrada afegir-hi res, hi ha qui li agrada afegir-hi pebre. També es pot cuinar, però això us ho explicaran millor els xefs.